de cuina de reaprofitament dels aliments pel Geoparc Orígens. L'objectiu d'aquest taller és donar-li una segona vida a tots aquells aliments que tenim tots a casa i a vegades se'ns fan malbé o no sabem què fer, no? Començarem a fer la caldereta, perquè és una de les coses que ens triga més temps. El primer que hem de fer és el caldo. Els ossos i les verdures aquestes que hem rostit els fiquem aquí a l'olla amb aigua i ho fem bullir. És un caldo. Aquí l'únic que busquem és que ens doni gust ja a corder per fer la caldereta, i és aprofitar aquestes verdures. Nosaltres aquí a la cuina, quan fem els caldos, moltes vegades ja aprofitem les pells de pelar cebes o de les pastanagues, tot el verd del porro ho guardem sempre. I és una cosa que també es pot congelar i aguanta molt bé el congelat. Jo ja he preparat una miqueta d'oli, uns alls i els començarem a rostir. Aquí tinc la carn de corder, que era una cuixa, li he tret els ossos que estan aquí i el tallarem a daus. Veieu, aquesta és la típica carn a la brasa que a tots després a vegades ens costa de menjar-nos-la. Perquè la carn a la brasa és molt bona, però és molt bona feta i menjada. Després costa més. Aquí l'anirem a acabar de rostir una miqueta més, però com que ja està cuita, necessitarà poca estona. Aquí veiem el caldo, que ja bull. Doncs ara baixarem el foc. La idea és que vagi bullint i que vagi fent. Tenim aquesta mica d'espuma que de tant en tant l'anirem netejant. I aquí ara ja sentim els alls que van rostint, sentim l'aroma. I ara això hem de vigilar, hem d'anar coient a foc no gaire fort fins que la ceba hagi deixat anar la seva aigua. El que ens interessa és que la ceba vagi coient. El que veiem també és que hem vist aquí que se'ns començava a enganxar una mica el corder. Ara, amb el suc, amb la mica d'aigua que deixi anar la ceba, ho hem d'aixecar. I això és el que al final ens donarà un gust arrostit, que és aquesta mica. Si no ho rasquem, si ho anem deixant, al final se'ns cremarà. I aquí el que hem de vigilar és aquí, que s'enrosteixi però no se'ns crema. Posarem una miqueta de sal, pebre, tenim aquí una barreja ja. La sal ens ajudarà que la ceba també tregui una miqueta d'aigua. Aquí hem de vigilar, que se'ns va rostint una mica. Ho veieu, el marró aquest que va agafant? Sí? No s'ha de posar negre, però mentre sigui marró. També, si a casa veiéssim que realment se'ns posa molt, que ens agafa molt de color, agafem un raget d'aigua, hi fiquem, rasquem i ja està, vull dir, no passa res. Raget d'aigua, un licor, un líquid, una mica de caldo, un líquid. Un líquid aquí. Veieu? Mireu quin torradet que anem tenint aquí. Hi tirarem una miqueta de pebre vermell i aquí tinc una miqueta de fulla de llorer. I el pebre el rostiré una mica. Ara, amb el foc, amb l'escalfor, el pebre puja el seu sabor i ara li tirarem la ratacilla. Si ho veieu, ara, amb el licor, ja hem aixecat tot allò que estava enganxat. Ara deixarem que s'evapori bé i ja posarem el caldo. Aquí el caldo, això, a cobrir. Ara remeno per assegurar-me que realment no se m'hagi quedat res enganxat. I ara quan tingui les patates baixo el foc, que vagi fent a poc, com que la carn ja està cuita, en molt poca estona ja estarà,
i ficarem una mica de patata, que acabi de coure la patata, i podríem posar uns pèsols, i podríem posar uns bolets secs que tinguéssim, i ja estaria això. La patata ja la tenim. Sal i pebre. Prepararem la crema amb el bròquil. Aquí també he preparat ja un parell d'alls amb oli i els alls pelats i tallats així només petits. Jo les cremes m'agrada també al gust del rostit. Tornem a lo mateix de sempre. En lloc de posar la verdura, posar l'aigua i fer-ho bullir, m'agrada sofregir-ho una mica. I en aquest cas encara més. Posarem els alls, farem sofregir una mica la ceba i ara picaré el tronc del bròquil i també farem sofregir una mica, després li posarem aigua a cobrir i que bulli. 20-25 minuts, 30. I aquí ja tinc una ceba picada que també, ara li donarem el tom als alls. Repetim, ara aquí per fer aquesta crema hi posarem els troncs, hi posarem la ceba, hi posarem l'all, però hi podríem posar el que volguéssim. O sigui, al final una crema de verdures és això, o sigui, el gran què d'una crema de verdures és obrir la nevera, que tinc el calaix de les verdures i aprofitar-ho. Aquí el que m'ha servit els alls al principi, partint d'oli en fred, és que m'aromatitzin tot l'oli, i així l'oli ja agafa el gust de l'all. Tinc la ceba ja mig potxada i els alls. I afegeixo la coliflor, bròquil, el que tingui. La patata, en aquest cas, per la crema, el que m'ajudarà és a que, ja t'ho diré ara, a que em quedi més cremosa. Jo la tallo, perquè després la crema la triturarem. I com que la trituraré, no necessito esqueixar-la. Aquí a la crema de bròquil ja li tiro aigua, com que n'hem fet poca, a cobrir. Ara posarem una miqueta de sal, pebre i podríem posar espècies. Aquí la crema he deixat massa estona i se'ns ha evaporat massa l'aigua. Ara li torno a ficar aigua, quan anem a triturar li ficaré aigua. Ho faré arrencar el bull, ho trituraré i després decidim. Anem a fer la quiche, anem a preparar la quiche. Això és pasta brisa. Què he fet per fer això? He posat, la fórmula la teniu per internet i a molts llocs, però al final he vingut a fer la base, que és molt base, que és, això us ho van ensenyar, és un quart, un de farina, mig de mantega, un quart d'aigua. Jo l'he tallat amb 3 i l'he congelat. I així sé que més o menys he fet de 300 grams, més o menys, que sé que és el que me'n sobrarà, n'hauria de sobrar, per fer la base d'aquest motllo, que és el més típic que fem. Fico una miqueta de farina a sota. Com més fred està, menys se m'enganxarà ara. I quanta menys farina, més cruixent em quedarà. Un excés de farina me la faria pastosa i difícil de menjar. I aquí més o menys ja tinc la forma rodona, més o menys. Ara la posaré aquí i li tallaré l'excés que m'ha quedat aquí.
talls, els podem tornar a amassar i tornar a fer servir, són ben bons. Abans de posar-li el que és la quiche a dins, jo ho faig coure, ho precuic. La vaig a punxar una mica perquè no se m'aixequi massa, no em pugi massa. Per precoure-la, el que necessitarem serà també posarem un paper de plata o un paper de forn amb uns cigrons, perquè no se'ns veixin les parets. Si no amb l'escalfor les parets se'ns veixaran. Ho posem al forn, 180, 30 minuts, per fer la farsa de la quiche. Què hi farem? Hem dit que aprofitaríem les verdures i una mica de carn del caldo. Hi posarem una miqueta de ceba, que sofregeixi. Quan tingui la ceba sofregida, ja li tiraré les verdures que ja estan cuites al caldo, són del caldo. Sofregirem les verdures. Aquí tinc una mica de patata també, que la guardarem pel final. Hi ha bàsicament pastanaga, una mica de xirivia, hi ha una mica de cordell i vedella, i hi posaré la resta de verdures excepte la patata, perquè me les vagi sofregint. Hem tret la base del forn i ara, per fer la base de la quiche, què hi posarem a la crema? Nosaltres hi ficarem llet avui. La diferència entre posar llet o posar nata és això, la cremositat. Si tenim nata, però si no, llet. Jo tinc nata, però tinc la llet oberta. Si he d'aprofitar, doncs aprofito la llet oberta. Quants ous hi ficarem per litre de llet? Normalment són 8 ous per litre. Aquí farem mig litre, que és la quantitat que necessitem més o menys per una quiche d'aquesta mida, 4 ous. Quina funció farà l'ou aquí dins? Bàsicament quallar. És a dir, no és tan important, no ha de ser 4 ous exactes, però sí que si en posem poc hem de vigilar que ens quedi quallat o no. En aquest cas hi ficarem 500 grams. 4 ous. Sal i pebre, i li podríem posar alguna espècie. Li ficarem una mica de nou moscada o no? Jo, per fer la quiche, el que faré és posar-ho tot. La verdura la posaré tal qual i li posaré el flam. Si jo volgués no trobar trossos, ho podria ficar aquí i triturar-ho. Hi ha les dues opcions, queda igual de bé. Una queda a trossos i l'altra queda més barrejat. Al forn el posarem a 180 uns 25 minuts més. Que ens quedi quallat i ens quedarà rostit daurat per la part de sobre. Han passat aquests 25 minuts, veiem que ja ha quallat, ja ha gratinat i ja està. I ara l'emplatarem.
I aquí farem un xunell de verdures. Quines verdures? Les que vulguem. Les que vulguem. Jo hi posaré una mica de ceba, que la tallaré a làmines finetes, una mica de pastanaga, una mica de col i carbassó. En aquest cas el farem cru o fred, que li dic jo, que és sense coure. Ho podríem coure també. Al final, un xutney és qualsevol barreja de verdures, moltes vegades s'hi posa fruita, porta vinagre, porta àcid i porta dolç, sucre i espècies. Això, repeteixo, és allò que aquell dia que també obro la nevera i tinc unes verdures, m'ha quedat aquesta, aquella i no sé què fer, doncs... La idea és aquesta, és a dir, això ho podem fer en cru, podem fer-ho en cuit, Un cop tenim això, sal, peu. Sucre. Generós. Vinagre. Aquest és de poma. Millor un vinagre no massa fort. Però sí, vinagre, Aigua. I ara, espècies. Què hi posem? Què fa les espècies? Les espècies ens ajuden a conservar, però al mateix temps a canviar el gust de la cosa. Això el seu és deixar-ho reposar. A partir d'una setmana ja el pots consumir. I abans i tot, si és necessari, més vinagre que aigua. Aigua és una mica. I cal cobrir? No, però veieu que quasi bé està ple. Ella mateixa, la verdura, em deixarà anar una mica d'aigua. Jo això, l'únic que faré és, ho filmo ara i ho deixo a la nevera i nosaltres ho farem servir d'aquí uns dies. I és una cosa que va molt bé per acompanyar això, per acompanyar una carn a la brasa, per acompanyar un bistec a la planxa, Ens falten fer dos cosetes. La marmelada de maduixa. Podria ser qualsevol cosa. Què he fet jo? L'he treballat, He treballat abans. L'he posat amb sucre. L'he posat aquest matí. El seu hauria sigut posar-la ahir al vespre. Però tot i això ja m'ha deixat anar molt de suc. Per què faig això jo? Per fer una marmelada més ràpida. Com que ja tinc una part del suc tret, necessitaré menys a coure la marmelada. Aquí jo hi he posat la meitat de sucre que maduixa. No arribava a 1 quilo de maduixa i hi havia mig quilo de sucre. Puc posar-ne des d'1 quilo fins a posar-ne 100 grams. Quan fem una marmelada, la quantitat de sucre és un dels conservants. És la base, és el conservant base. Però al mateix temps es conserva també perquè la fem coure aquest sucre. Com més estona ho faci coure, més concentrat és. Com menys estona couri, menys concentrat és. Com menys sucre hi posi, més estona per concentrar.
Quan tinc això, m'agafo un plat, m'agafaré una cullerada. A veure, és igual. Ara jo m'agafo una mica del suc de la maduixa. Líquid, total. D'aquí una estona, quan jo em sembli que potser està prou concentrat, el que faré serà agafar-me una cullereta i posar-ho aquí, que refredi i veuré el punt. A l'ojímetro veureu les bombolles, si les aconseguiu veure, ara són bombolles petites. D'aquí una estona cada vegada la bombolla es fa més gran i anirà creixent més a poc. Doncs és l'ojímetro que et deia. Per què es conserva una marmelada? Pel sucre, però per la cocció. És a dir, què faig amb la cocció? Quan cuino, mato els microorganismes amb la temperatura. És l'única manera de matar microorganismes és amb la temperatura. Per això totes les coses crues són, entre cometes, més perilloses que les coses cuites. Ara aquí jo ja he tallat les maduixes i a mi m'agrada trobar trossos, però els meus fills no. Jo aquesta marmelada tenia pensat fer-la ficant la maduixa aquí 2 minuts i ja està fet. Però això és una marmelada que tindrà un color molt vermell, un gust i un aroma encara molt a maduixa, però que no és una marmelada pensada perquè em duri. Si jo vull que em duri, hi ha dues coses. Ficaria les maduixes aquí, que cuinessin més, perdrien color, perdrien aroma. Si aquestes maduixes les fico al pot i aquest pot li faig al bany Maria, m'aguantarà molt més temps aquesta conserva. Serà una conserva. Ara el que jo vaig a fer és una semiconserva, que és mitja conserva. Veieu quines bombolles que tinc ara? Encara està molt líquida, ho veieu? Però ja és diferent. I a mesura que he anat espessint, he anat refredant, mireu. Com que necessito coure una estona les maduixes, ja li poso les maduixes. Una mica de sucre que m'agrada. La llimona, en aquest cas, ens dona una mica de pectina. És conservant i al mateix temps és espessidor. Ens ajuda a espessir. És un raig. És un raget de llimona, no és més. El deixarem un moment i d'aquí un moment intentaré treure una mica l'espumeta aquesta que ens queda aquí sobre, perquè ens quedi més net. He triat fer aquesta per dues raons. Una, perquè és molt ràpida. Dos, perquè al fer-la tan ràpida té aquest color que per mi, quina marmelada que vas a comprar té un color semblant a això. També hem de tenir present, aquesta marmelada no m'aguantaria a fora de la nevera ni m'aguantaria 3 anys, però no és la meva idea, no és la meva idea. La meva idea és que ara puc fer marmelada de maduixa que em durarà 2 mesos, perquè d'aquí 2 mesos ja començaré a tenir gerds, ja tindré alguna mora, en setembre ja tindrem mores, però llavors fem de mores, entremig hi haurà els préssecs, nectarines que també podem fer, doncs anar fent una mica, intentant allargar una mica la temporada d'allò. Aquesta la deixarem tal qual. Si jo ara això ho volgués triturar per dir no, jo si ho fes pels meus fills ho trituraria perquè no ens agrada trobar trossets, si ho triturés, un cop triturat ho faria arrencar el bull una altra vegada, perquè quan trituro hi entro aire, ja fico el turmis que no està esterilitzat, si no està net però no està esterilitzat, em podria recontaminar aquella conserva. Per tant, la faria arrencar el bull una altra vegada. Si jo el trituro, ho tornaré a fer bullir, i si jo això ho vull ficar en un pot i vull que em guardi dies, quan està bullint, ho fico dins el pot bullint. I ho tapo de seguida, que és el que anem a fer ara mateix.
Com faríem el crumble de galeta? La base és 1, ¿vale? És 1. 1 de mantega, 1 de farina, 1 de sucre, 1 de fruits secs. Val? És a dir, 1 quilo de mantega, 1 quilo de sucre per 1 quilo de farina i 1 quilo d'avellana. Ho piquem ben picat. Quan ho tenim picat, una safata d'aquestes del forn amb paper de forn i estirat fi. Val? Fem una capa fina. Si hem de fer més d'una safata, 2, 3 o 4, és igual, però que sigui fi. Al forn, 180, 5 minuts, traiem, remenem una mica, tornem a ficar, 5 minuts més, traiem, remenem una mica, 5 minuts més, traiem, remenem una mica, 5 minuts més, fins que està torrat, val? Ha agafat el color marró, val? Ho treus, ho deixes refredar i quan està fred, amb els dits, ho trenques, ho fiques en un pot de vidre que tanqui hermèticament i allò t'aguanta un munt. Si ho faig a partir de galetes, baixo les proporcions. Si li fico 100 grams de galeta, doncs hi ficaré 50 grams de mantega, 50 grams de sucre i 50 grams de fruit sec. I ja està. I així aprofito aquella galeta que m'ha quedat molla. I això també ho passo tot junt a la Thermomix, que trituri una mica, ho escampo, puc ficar-ho com hem fet a la quiche, una base perquè vaig a fer un pastís fred. Doncs ho fico com a base, ho faig coure 10 minuts perquè ja pensa que quasi bé està tot cuit i ja tinc una base d'un pastís. I he aprofitat unes galetes que ja no me les menjo. Doncs aquí us deixem una mica la mostra del que hem fet avui. Per un costat hi havia la crema dels troncs del bròquil, que es podria fer amb bròquil, coliflor i amb qualsevol altra verdura. Aquí hem fet una quiche amb tot el que és les verdures i una mica de carn del bullit, de fer una sopa. Aquí tenim el junni de verdures fred, que l'únic que hem fet és marinar-les amb el vinagre, el sucre i les barreges d'espècies que hem fet. Aquí hem aprofitat per fer una caldereta més seca de corder, però aprofitant el corder que ens sobre de fer la brasa, que a vegades ens costa de reaprofitar. I per acabar hem fet una marmelada de maduixa ràpida per veure i explicar el que és una conserva i una marmelada. Moltes gràcies. Fins a la propera.